Jo faré aquesta presentació amb aquest idioma que jo vaig aprendre de petit. Jo fa trenta i escaig d'anys que visc al País Basc, però com m'han dit que era una conferència, jo tinc molta por d'escriure malament i escric en castellà, perquè és la llengua que utilitzo per, per escriure. Per tant, diré una miqueta això. La lletra és molt gran, això són quart d'hora, i suposo que sortiran temes perquè podem debatir i i xerrar una, una estona. Eh, eh, ja que he presentat que això de, dels Premis Nacionals, jo, a més de tot el que ha dit el senyor Toni, som editors i hem tingut la sort o la desgràcia, ja no ho sé, perquè en aquest món en què vivim, en que vivim ja no sabem què, com pensar-hi, que el Premi Nacional de Literatura Dramàtica és l'obra El Diccionario de Manuel Calzada, editada per nosaltres. És un jove autor, que no havia, un arquitecte que no havia escrit mai teatre, que va escriure una obra meravellosa sobre la Maria Moliner, que es va estrenar dirigida per, per José Carlos Plaza, i que li han donat el premi, però està desaparegut. De tal manera que jo no he pogut parlar amb ell i, a, i ahir ens van trucar del Ministeri preocupats a veure on estava el senyor Manuel Calzada perquè el senyor Ver li volia enviar un telegrama de felicitació per comunicar-li que li havia donat el premi. I jo vaig rebre un, fa tres o quatre dies un, un mail d'aquest senyor i em deia, dic, home, don, em diu alguna cosa, i era un xangue d'aquests, que amb un comunicat molt estrany dient que el senyor Sabai es mereixia el premi i que es reclamava que el senyor Sabai agafés el premi. Amb la qual cosa, el noi aquest, no sé com estarà de calés, però dir que no per coherència 30.000 euros és bastant fort. Eh? No, no és una decisió molt, molt fàcil. Va, faré la lectura ràpida d'aquestes quatre, quatre idees que tinc sobre el que estem i després, eh, amb el debat, xerrarem en valencià, català, balear, el que vulgueu, barceloní o lleidatà. Aquest, això que parlo jo no sé tampoc què és. Alguns consideren que les artes escèniques o, per resumir, el teatre, que para algunos como un servidor abarca todo, teatro, danza, mimo, títeres, circo y todas las artes performativas que queramos adjuntar, están siempre en crisis. Por lo tanto, los tiempos de crisis son los tiempos básicos, los normales o habituales, en las que nacen, se desarrollan y reproducen las artes escénicas, o sea, el teatro. Estamos en estos momentos colocados ante dos conceptos que se pueden sobreponer. La crisis que podemos considerar sin temor o un error garrafal como una estafa, pero que después de ser un golpe del capitalismo más salvaje para reemplazar todo aquello que se consideró una sociedad del bienestar y volver a tiempos de esclavismo anteriores a la revolución industrial, y las artes escénicas que deben vivir en medio de un estado social convulso en donde se encadenan las crisis eternas del teatro junto a un ambiente de recortes, desganas, desmotivaciones y desenfoques. La crisis ha devenido en el Estado español en una auténtica crisis social y política, porque ante las medidas que supuestamente venían con el marchamo de obligado cumplimiento desde esa comunidad económica europea, que está en estos momentos tan desfigurada y desprestigiada, se han unido el afloramiento de un sinfín de casos de malos usos de los fondos públicos, lo que ha profundizado en un distanciamiento de la ciudadanía en general de los políticos y los partidos, ya que se ha visto a la corrupción convertida en una manera de funcionamiento sistémico, no excepcional, sino que se ha demostrado ser capilar, en algo habitual, consentido, protegido, y no les voy a contar a ustedes nada más de estos asuntos precisamente aquí en Castelló y de esta parte del mundo. Quizás parte de la crisis global, casi universal, sea una crisis de valores, como si aquel desmoronamiento aparentemente controlado del muro de Berlín se convierta ahora mismo en una ausencia demasiado vital de otra visión del mundo. No hay equilibrio, no hay referencias más allá del lenguaje economicista, del IBEX, de los dividendos, del imperio, del petróleo. ¿Existe el Estado Islámico? ¿Existen los yihadistas? ¿O es todo una excusa para mantener una tensión global y un comercio de armamento? ¿Estamos viviendo una etapa de paz o estamos una, ante una tercera guerra mundial a base de cientos de pequeños frentes, algunos sospechosamente armados y promovidos por los mismos que después dicen acuden a solucionarlos? Hoy no hay comunismo como miedo, sino el llamado terrorismo internacional. ¿Qué es eso? ¿Lo que hacen las tropas de los Estados Unidos en diferentes partes del mundo? Quizás. Perdonen esta digresión, porque uno se pregunta de verdad, ¿qué puede hacer el teatro en este mundo tan recalentado? Tengo la suerte de ver unos 300 espectáculos al año en diferentes lugares de la Tierra, de toda índole y formato. Y por mucho que intento encontrar una definición universal, cada vez me cuesta más saber qué puede hacer, qué se le pide al teatro. ¿Qué ofrece o hasta dónde tiene poder el teatro, las artes escénicas, para interceder, compartir, ayudar al tránsito por estas crisis que tienen un mismo fondo, aunque se muestran con diferentes caras en diferentes lugares? ¿Tiene el teatro capacidad para cambiar el mundo o la sociedad? No hay respuestas absolutas, rotundas. Lo que pr proliferan son las dudas. El teatro, cuando es auténtico, de calidad, debe tener trascendencia y debe cambiar alguna milésima de molécula de cada espectador. Si sales de una obra de teatro tal como has entrado, algo ha fallado. Yo diría que has perdido el tiempo. Quizás debamos ir entonces al principio, porque seguramente estemos ante un campo magnético sin polaridades definidas. ¿A qué llamamos teatro? Hay muchas definiciones. Si consultan diccionarios o enciclopedias, se encontrarán con montones de ellas. La inmensa mayoría desarrollando conceptos generales como el teatro valenciano, por ejemplo, o de lo que es el edificio eh, donde se realiza el teatro, las artes escénicas, incluso como sinónimo de falsedad, como esa maldita canción que los que no escuchan ni atienden a las letras colocan siempre en los programas de teatro de las radios, como si fuera algo bueno, ese que dice: Teatro, lo tuyo es puro teatro, falsedad, no sé. Y, yo, que he estado eh, en una radio, Radio Euskadi, durante años, siempre me ponían, esa, cuando me tocaba entrar, me ponían eso, y yo, claro, montaba unos pollos, primero eh, callado, y después en, en directo, diciendo que no me daba la gana, porque el teatro es justamente todo lo, que todo, todo lo contrario. Porque eso es un mensaje nefasto. El teatro no es mentira, sino convención. Es una verdad más allá de la realidad tosca. Es una verdad escénica, es decir, una mentira aceptada que debe transmitir autenticidad con lenguajes artísticos. Pero para entendernos mejor, teatro es aquello que sucede en un lugar, un espacio concreto, en un tiempo preciso, es decir, a una hora marcada, en donde un individuo, el actor, cuenta algo a otro individuo, el espectador. No importa qué, ni importa en este punto cómo. Esto que ahora estamos haciendo podría ser considerado como un acto teatral. Yo estoy hablando ante un público. Pero no es teatro, porque no existe un factor imprescindible, la voluntad de trascendencia, de acontecimiento. Se asemeja lo mismo que ha dicho antes eh, Tony, una misa o un meeting. Pero yo no he ensayado durante semanas para ir creando un mensaje, no solamente verbal, Sino corporal, con elementos significantes de vestuario, escenografía, música o iluminación que vayan creando la dramaturgia escénica. Aunque sí parto también de una idea previa, que en el teatro puede ser un texto, un sueño, un verso, una canción o el listín telefónico. Por cierto, ¿alguien recuerda lo que es un listín telefónico? Que se va desarrollando y que utiliza todos los recursos técnicos y artísticos para conseguir ese acto de comunicación convivencial, de comunión entre el emisor y el receptor. Pero, insisto, debe existir una voluntad de cambiar la realidad, de alterarla y convertirla en una expresión artística. Debo indicar que esto que acabo de resumir lo explico con talleres de varios días para poder llegar a, de una manera más extensa y profunda a algo semejante a ponernos de acuerdo. Pero imagino que ustedes que son un público, algunos que, que yo conozca de la profesión, nos iremos situando, o al menos a mí me sirve para ir transitando por un camino que no se quede solo en lo anecdótico, ya que imagino que sería bastante más sencillo que yo les dijera que la crisis del teatro es en el Estado español en estos momentos una crisis de IVA. De falta de ayudas, de recortes de presupuestos, de mala gestión, pero sería quedarse con uno de los asuntos que influyen indudablemente, pero no es el más importante, sino que se está viviendo en una crisis estructural y de manifiesta falta de ambición artística. Quizás fruto de una nefasta educación que renuncia al humanismo y se basa en, los, en lo pragmático y empresarial más primario. Me escucho repetir tantas veces palabras ahora mismo como arte, artes, artísticas, y hasta me produce una cierta sensación de evasión. Pero les aseguro que no se trata de eso, sino que le solemos dar al teatro unas cualidades no comprobadas, como son las de movilizar, la de concienciar, la del compromiso, y eso es cierto, existe todo ello, pero no en la dosis ni en las orientaciones que damos por supuestas. Entonces la pregunta es, ¿qué influencia puede tener? En estos momentos, el teatro, en un mundo con tantas pantallas donde se recibe información tasada, rumores y manipulación constante, ¿puede de verdad una actividad como el teatro contribuir a variar una tendencia de voto, a plantear una reivindicación si estamos hablando de algo de consumo minoritario? Las últimas estadísticas nos informan de que cerca del 70% de la población asegura que no ha ido nunca al teatro. Esto es un dato... Eh, yo lo resumo así, hay muchos matices, pero en el Estado español está sobre estas cifras. Y lo que es peor, esos encuestados dicen que no piensan ir. O sea, no, tienen, no han ido ni el año pasado, ni hace dos años, ni hace tres años. Y si, cuando se les pregunta si van a ir el año próximo, no. Es más, salvando eh, eh, estas cosas puntuales, el teatro es siempre una actividad minoritaria muy cercana, presencial, y que afecta a unos cientos, acaso unos miles de personas cada vez que se realiza. La obra de teatro más importante que se está haciendo hoy en el mundo, en todo el mundo, la de mayor éxito, la pueden estar viendo como mucho 1.500 personas. Pongamos que en un lugar excepcional, una ópera, 2.000. Cualquier decanal... Cualquier canal de televisión local en este momento está teniendo una audiencia entre los 5.000 o 10.000 espectadores. Puede ser un anuncio, puede ser cualquier chorrada, puede ser una película del oeste, cualquier eh, cosa tiene eh, esas audiencias. Tengamos estos datos referenciales siempre en nuestros discursos para saber lo bueno y lo malo de este bien cultural llamado teatro, porque a veces nos confundimos pero como somos unos optimistas y redentos y se nos llenan la boca y las editoriales y los artículos de bellas palabras sobre el valor del teatro como herramienta de concienciación de cambio de utilidad pública y este que les habla como ha dicho hace un poco ve mucho teatro mucho les aseguro que un porcentaje muy grande muy elevado de lo que se exhibe ya sea en el teatro comercial en el alternativo o en el institucional, es un teatro desprovisto de valor de cambio. O sea, valor de cambio no Nos busca el cambio. Es conservador en formas y fondos. No cuestiona absolutamente nada y busca el entretenimiento y la evasión. Y con una profusión a tratar problemas de pareja que uno le parece estar viendo teatro del siglo XIX, pero con muebles de IKEA. Esto me lleva a reflexionar sobre una manera de entender esto del arte, de la creación artística en todos los órdenes. Y es que ha quedado demostrado que toda estética es fruto de una ética y esta de una política. O dicho de otro modo, o al revés. Para expresar una idea política se debe partir de una concepción ética que se manifiesta con una estética que debe ser coherente y propiciadora de un lenguaje que transmita lo propuesto. No se traba lenguas. Esto es una cosa, dijéramos, científica, filosófica. Cuando yo estudiaba, estos asuntos me enseñaron que uno no puede eludir su idea del mundo, su visión del ser humano en su obra creativa. Porque en ese triángulo ética, estética y política no se pueden hacer trucos, que una cosa lleva a otra y que al final sale por algún lado tu opinión, tu idea, que puede o debe ser fruto de tu ideología y de todas las bellas artes y las artes subsidiarias el teatro es el que tiene menos posibilidades de engañar en este sentido porque en esencia se trata de un arte que trata del ser humano en relación con los otros seres humanos y de su relación con los dioses. a partir de ahí podemos establecer todo un repertorio realizar una mirada histórica que nos vaya enseñando aportando pistas para nuestra inspiración o nuestra confirmación de lo anteriormente dicho. Si el teatro tiene que cumplir estos requisitos, si su influencia es relativa, ¿qué debe hacer en tiempos de crisis? Quizás podría usar aquí lo que dice el maestro Mauricio Cartum, el gran dramaturgo, director y pensador argentino, y asegurar que el teatro teatra. Es decir, es una acción única. No hay nada más que teatro en la acción de hacer teatro. El teatro no hace otra cosa que teatrar, hacer teatro, que es algo... Que no es nada más que teatro, aunque utilice muchas cosas para ser su teatro. Pero volviendo a la tierra, al aquí y ahora, por lo visto, y la mayoría sí lo confirma: es decir, los productores, autores, directores, actores, programadores, públicos y críticos, para señalar al total las partes intervinientes en el proceso, el teatro hoy busca entretener, ayudar a pasar el rato. Convertirse en un placebo, no molestar mucho, hacer reír de manera alienante, porque hay muchas maneras de hacer reír, o de humor, no solamente el inteligente y el bruto, sino el que busca ese momento de histeria, de descontrol, de éxtasis, donde se pierde la conciencia, o el que busca abrir una brecha para explicar la otra parte de esa realidad que nos entorpece la visión del mundo. Es muy posible que tenga explicación esta actitud, esta perseverancia en el teatro evasivo y esta. Explicación esté en la crisis económica, en la necesidad de supervivencia, en estar metidos en un sistema y un mercado demasiado intervenido desde el poder partidista o político, pero si nos atenemos a la crisis moral, ética, política, no sería lo recomendable. Por lo tanto, y para que no quede esta intervención mía como algo apocalíptico, debo señalar que hay un teatro que sí incide en esta realidad desde lo artístico, que se plantea el teatro como un territorio de indagación en formas, en lenguajes que superen el costumbrismo, lo obvio, para adentrarse en campos poéticos que ayudan con los temas tratados a configurar otro acto convivencial más activo y participativo, menos complaciente, más de acorde con una voluntad de cambio, de progreso, de vanguardia. Y tiene sus públicos crecientes, aunque debamos mirar tanto al norte, es decir, a Europa, como al sur, es decir, a Iberoamérica, para encontrar colectivos, grupos, compañías, autores, creadores individuales que están en esa búsqueda, que están en ese terreno mucho más inseguro. Y debo confesar que no se trata solamente de un acto de rebeldía a la contra, antisistema, sino que en los teatros institucionales europeos se están produciendo grandes avances, propuestas de vanguardia que conmueven y que agitan a los espectadores desde el arte, desde la estética. Y aquí opera de nuevo el mismo eco que nos repite lo de ética política y acto de comunión, de confirmación con unas ideas, con una visión del mundo. No quisiera despedirme sin apuntar otra cuestión que me ha costado mucho reconocer y aceptar. De todo el teatro que hablo, desde el que he visto en los grandes coliseos europeos o americanos, como el que se hace en salas independientes o alternativas, o en las actuaciones presenciadas en barrios y poblados, debemos considerar que estamos refiriéndonos a un arte que tiene todos los rasgos de ser burgués para clases medias o altas. La contradicción es que se lleva, como he visto yo, a favelas, teatro hecho por personas que viven cómodamente. Y eso no invalida nada de lo anteriormente dicho. Hay experiencias realmente impresionantes de teatro comunitario realizado con poblaciones y comunidades que están al borde o directamente ya en la exclusión social y que a través de estas experiencias con las artes escénicas han vuelto a recuperar su dignidad como ciudadanos. El teatro siempre es un acto de libertad, de humanidad, de inteligencia. Incluso el más comercial, el más ramplón, contiene en su propio funcionamiento interno elementos que ayudan a la identificación, a la mímesis aristotélica que hoy conocemos de manera científica a partir de, del descubrimiento de las neuronas espejo. Pero no le pidamos más al teatro de lo que ya nos ofrece, que es mucho. Algunos llevamos toda la vida viviendo para el teatro, una manera de estar en el mundo, de ser solidario con los otros seres humanos. Espero que el teatro forme parte de su vida cotidiana, de su formación académica, humana, de sus hábitos saludables. Hacer teatro es bueno per se para todos los que lo practican. Unos lo hacen profesionalmente y otros vocacionalmente. Puede morir la industria, el negocio, pero el teatro nunca morirá. Es imprescindible para identificarnos como seres humanos, como miembros de una comunidad, de una generación o de una tendencia estética. Y eso es mucho, pero nuestro compromiso cívico-político no lo deleguemos en un aplauso. Ustedes ya me entienden. Muchas gracias por su atención. Quedo a su entera disposición para contestar, si puedo, las cuestiones que me planteen. Muchas gracias. Benina <tira> mal tren aquí, un diario unas dades eh, del Ministeri de Cultura sobre la cultura, sobre la cultura a l'any 2012 i 2012 i que s'havien perdut dos mil milions d'euros de, amb, amb subvencions, ajudes de, de totes les institucions, havia baixat el, el consum de béns culturals, estem en, en un problema i no tot és el, el problema econòmic. És un problema, insisteixo, de valors, segons el meu punt de vista. Volen fer alguna pregunta? Volen que si expliqui alguna cosa més? Volen que prendre ja el vi? No sé si han sentit una conferència massa negativa, massa... No m'agrada aquesta actitud que, de, que tot va bé, que fem teatre i fer teatre ja ha estat molt bé. Eh, tenim un problema amb els públics. Jo estic d'acord eh, i no sé què és. El problema és que, es, per exemple, jo ara visc molt a, a Madrid, visc a Bilbao, Madrid, i a la T4 fan avions. Eh, uh, I a Madrid hi ha moltes sales petites, sales de 50, de, de, de 20, i de sobte les televisions, els diaris aquests grans, van dient, Madrid, capital del món de teatre, 200 sales, eh, eh, el micro, lo, lo mini. I jo us dic que jo hi vaig a aquest teatre i aquest teatre no és una alternativa. És la gent que no pot estar als teatres grans que estan allà arruinant-se, descapitalitzant eh, ja econòmicament a la professió. És un moment molt complex perquè eh, la societat nostra no, no ha pensat mai en el teatre. Els últims 20 anys s'han fet teatres, edificis, s'han obert teatres i es feia una programació molt dolenta. Jo ho deia abans. Aquesta programació molt dolenta és la que ha fet que ara era aquesta tercera via que li diuen hi ha uns noms d'unes productores que agafen obres inclús bones amb actors de televisió i fan un producte comercial sense cap risc però creaven públic és veritat, tenien públic i clar, i es creava amb una població de 50.000 habitants un teatre de 700 de butaques i li deien al programador si assistia eh, datos xare, no? com, com a la televisió, el 80% tenim complir, omplir. Com s'ompleix un, en una població on no hi ha cap vincle eh, al Mansa? No sé si al Mansa hi ha un teatre... sense. Com, com s'omple un teatre? Doncs amb, amb aquests productes de televisió, perquè hi ha estadístiques mundials que se saben el número de, de, de persones que es mouen per anar al teatre. Però a París, hi haurà poder, si apareix el 4%, que no, jo estic parlant, no, no el prengueu com, com dades fixes, a, Madrid a millor és el 3, i a Barcelona és el 3,5 i a València el 2,8. Però hi ha un, un marge que se sap. O sigui, eh, a Madrid hi haver 50.000 persones que es moguin per tots els teatres durant tot l'any. No hi ha més. No, no és una societat teatral que vagi al teatre. No és una societat dic en Madrid, dic... i conforme anem, anem veient, el problema és què fem? Tu com a actor proposes, estàs creant o... Jo o... Oh, ara, ara fa, jo, en el meu cas personal, fa dos anys que no puc al Mundo de També n'hi ha altres circumstàncies, però bueno, és el meu cas, no? Eh, continuo allí perquè fa tantes coses, faig música per a teatre, tinc una relació i faig... O sigui, el que no és que estic totalment ja fora d'això, no, al contrari, però com a actor, actor damunt d'una escenària, en el cas ara fa dos anys que no, que no fa res. El que passa és que jo no sé, no sé què, què, què hi ha ahí, perquè jo que veig, i quan estic amb els meus companys i tal, jo veig, veig bona feina, jo veig bones, bones intencions i que tots estem ahí, que volem fer i que volem... Però jo no sé què passa, que n'hi ha una cosa que en el meu cas, jo estic explicant en el meu cas, el meu altre gent no ho sé, però que de repent vaig a veure coses, vaig a espectacles, vaig a veure... I de repente és com que tot se diluís, tot desapareix, perquè a veure aquesta conversa tots més o més l'hem tingut sempre. Ah. Sempre volem, ostres, doncs pues, que de fer això, dir això, doncs a veure si ara... Pues, I de repente no sé què passa, que alguna cosa es menja, es, es, es apodera, jo no sé si és... És que no, no, no t'ho puc assegurar. Jo, mira, hi ha moltes explicacions. Eh? La gent que portem anys amb això i ens, i ens trenquem el cap i reflexionem i escrivim sobre això, eh, podem posar-nos a la part més eh, fàcil d'explicar o, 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 o la, més, la que es més a, a tothom. I ara s'ho si estic mirant. Eh, no sóc el més vell, però jo vaig al teatre tantes vegades, estrenes a, a, a Bilbao, on em sento el més jove de la sala, és una miqueta votada, eh? però no hem renovat el públic. I el públic no es renova només per dir que anem a renovar i a crear nous públics, sinó proposant espectacles o l'escenari amb uns llenguatges que puguin interessar aquests nous públics que encara que no vagin al teatre tenen molta informació audiovisual. Han vist molt. Després hi ha ja que si nosaltres poguéssim ara agafar el que era aquesta ciutat mateix, la que vulgueu, fa 30 anys, el que hi havia. Quina oferta hi havia avui divendres per anar-hi? O demà dissabte? Ens hauríem compte que és que ha crescut l'oferta general de tal manera que el teatre que utilitza inclús les mateixes eines de comunicació i el mateix repertori i el mateix sistema eh, és una cosa més, però una coseta més. Ja no et parlo de, dels 200 canals que, que té la majoria de la gent al, al, seu, al seu saló no? O sigui, totes aquestes històries... Que jo, quan jo parlo d'aquestes de, les, de les pantalles, clar, jo he estat veient a l'hotel una miqueta el, a la televisió, a l'ordinador, perquè estava fent unes coses, i al i al, no? Tres pantalles. I ara vaig al teatre. O sigui, jo vinc una informació jo podria anar a passejar, perquè ja he, ja he vist de tot. He, he, vist una, una princesa imputada, vull dir, que, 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 tremparia, no? hòstia, si ho veiés. Bueno, les, jo dic, tot, tot això, com, com ho fem? Perquè... Eh, el, I jo, cada vegada sí que m'he convençut, des de l'escola i treballant no per, no per avui. Els problemes d'avui ja us solucionem. treballem per d'aquí per 20 anys. Perquè el teatre no, no morirà. Però la societat civil po pot morir. Eh? O sigui, pot haver-hi una, una societat morta. Jo, jo penso que, que la, el teatre, la música, les arts plàstiques, les aves, això, tindrien que estar-hi amb el currículum escolar, des de nens fins al, fins al universitari. No per crear artistes, sí, sinó per crear persones. Sí. Persones, eh, ciutadans, que tinguin sensibilitat per escoltar a, a, Mozart, eh, per, per entendre el cubisme i, i després que, que sigui el que vulgui, com si vols ser polític. això ja, ja és una altra història. No? Però que, que, I aquí no, aquí no és que siguin maries, és que nosaltres tenim una llibreria de teatres especialment el Teatre a Madrid, i una de les històries que jo sempre explico és com t'arriben al mes de finals d'agost, principis de setembre, persones, normalment són dones, que a l'institut o on collons sigui, li han encarregat fer la classe de teatre. Diu, jo, jo dava biologia, però eh, s'ha acabat això i han dit, tu que una vegada hiciste en les monjas teatre, i venen perquè li venem llibres que li diguin què té que fer. Això és el que tindria que, que intentar pal·liar-se. Comencem per aquí. Insisteixo. Jo ja soc bastant gran. Jo fa molts anys que dic, el problema d'avui ja no, no, no. El problema d'avui és un problema. Pensem en aquí 20 anys, de veritat, perquè és que si no, jo porto tants anys, porto tants quinquenys, he vist tant, tant, tants impèrcits dient el mateix i no he res. O sigui, ara hi ha tants diners posats a la cultura per no fer res, hi ha tants diners posats en edificis per mantenir edificis i mantenir gestors que no tenen res a gestionar, que dic, estem malament, malament. I mai mirem, quan mirem cap amunt, cap al nord, mirem les coses bones. Sabeu que no hi ha la paraula teatre amb cap llei, ni local, ni comunal o de la comunitat, ni estatal? no hi ha cap llei que obligui a ningú a fer teatre. O sigui, els teatres, normalment, el 80 i escaig, un 90% són de titularitat municipal. Però són eh, competències impròpies. És a dir, ho fan perquè els rota, perquè diuen que sí. Si diuen que no, no pot vindre ningú a dir, jo, vostè, tiene que tenir un teatre i tiene que tenir cinc espectacles al mes. No. Tens que tindre no sé quants metres quadrats de biblioteca per, tants, per un número d'habitants. Però la paraula no existeix. Coses d'aquest tipus a mi em semblen ja una buxeria després de tota aquesta, aquesta democràcia que, que tenim i estem perdent la batalla cultural perquè el d'aquest senyor Albert i el d'ara és lamentable però no, no ens fiquem això eh? que venim de molts anys eh? exacte, que fa molts anys eh? que fa molts anys, que des de l'any 83 el, jo no sé res del món, jo sé de teatre. Des de l'any 83 84 que es va fer eh, a l'INAEM, el Centre de Dramàtic Nacional li va donar un estatut que abans era Companyia Nacional de Teatre, que va haver-hi a Barcelona una Companyia Nacional de Teatre, la primera en català, dirigida per Ricard Salvat, en Franco Viu, eh? Eh, i, i, i totes aquestes coses una mica de reglament des de l'any 83-84 no s'ha fet res més que canvia alguna coma i tot induït pels estatuts d'autonomia. La legislatura constitucional, tota la legislatura constitucional, no se suporta per fer teatre de cap de les maneres. Per fer teatre, diguéssim, amb una concepció global. L'INAEM té quatre unitats de producció a Madrid. I tot, inclús, Madrid, tiene una comunidad que te ha transferido la cultura. O sea, es una buchería, no, no es pota, entender, no, no te soluciona. Hasta que has comienza de cero. Un 30% sobre, sobre, sobre la población demográfica en cada lugar. Pero eh, yo recuerdo que era un 4 por mil, algo así, cuando se consideraba un éxito. Una, eh, creo que era un cuarto por mil cuando se consideraba una obra un éxito. ¿no? Claro, no es lo mismo tener en una población pequeña que en una gran capital. ¿no? Eh, yo no sé, yo creo que he transmitido mi amor eh, por, por el teatro. O sea, no, yo no sé nada más de la vida que, que el teatro. ¿no? O sea, no, yo no puedo entender. Yo hago teatro porque la vida me parece poco, no me da suficiente. Por eso quiero hacer teatro para, para ver si entiendo qué es. Esto, ¿Para qué estamos aquí los seres humanos? ¿no? Pero eso que no es un problema... Fíjate, yo no he querido hablar ni la parte, ni la parte técnica, ni la parte artística, así decir, qué tendencia. No, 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 no. Es un problema de comunicación social del teatro y después, claro, cuando tú ves que el discurso es los programadores y la supervivencia... Cuando alguien te, te cuando dice, estamos en crisis, y dice, no, es que el teatro lo que tiene que hacer es que se baje el IVA y que los actores tenemos que cobrar. Y yo sí, sí, pero si esto ya te, eso no tienes que. Eso no es una crisis del teatro, eso es otra cosa. Cuando ya parece que simplemente el proclamarse profesional ya es algo importante y no tu relación, en donde los públicos no sabemos qué son, yo no sé lo que es exactamente. No obstant, jo penso que, com he dit abans eh, a la conferència, que el teatre sobrevivirà a tots nosaltres, a totes les circumstàncies, el, quin tipus de teatre no, no ho sabem. I hi ha molt teatre, hi ha teatre de tot tipus. I ara, a, a l'estat espanyol hi ha un moviment que, que a mi m'està posant diguéssim molt amb alerta, que és el teatre aficionat. El teatre aficionat, el teatre amateur, s'està movent en uns nivells de qualitat important. És a dir, un senyor que estava a Madrid o a Barcelona com fent de, de cambrer i després deia que era teatre i, i feia algun paperet a la televisió o amb una obra de teatre, ha arribat una edat i ha, dit, i ha estudiat a l'Institut del Teatre o ha resat, s'ha cansat i ha tornat a casa seva a, Valladol, a Valladolid, a Valladolid no, no sé on, i és metge. Tinc per casos en concret. I torna a, a fer de metge, perquè havia fet la carrera de metge a la, a la Aleshores, ja s'ha sentat, ja té un sou, però té que fer teatre. I es comença a juntar-se amb una altra gent i tal, o dirigeix un grup de teatre i estan fent el repertori universal, eh, s'està fent amb totes les deficiències que vulguem dintre del teatre aficionat mou molta gent, mou molts públics, és a dir, si hi ha una companyia de teatre amb dos actors i quatre tècnics, aquesta gent té molta família per No? Aleshores, és un moviment, és una situació que jo dic que sí, això és el bo, no, no, jo dic, mirem-s'ho perquè, perquè està succeint i, i aquí jo, jo crec que alguna cosa s'està dient, perquè jo sóc de Barcelona, jo tinc una edat, eh, jo sóc de la, de l'edat, del Joan, de, del Font, de tota aquesta gent, i tots venim del Teatre amateur. Tots! I de sobte, un dia, el Domènec Reixac em diu, que està la, quan estava a l'Institut del Tetra, diu, saps que ara la gent no ve com nosaltres, que érem gent de, del teatre aficionat, que anàvem buxant, volíem estudiar, no, no. Ve gent que ha acabat el cou, no sé què era aleshores, de i deia, hòstia, aquí hi ha classes pel matí, eh, arte dramàtico, i arribaven els matriculants sense haver fet mai teatre i què volien ser Robert De Niro. Hòstia, clar, és un fenomen, un fenomen de masses, i estem amb unes pantalletes. I jo, jo, de veritat, amb alguns amics, que, així, viejas glòries, com diem nosaltres, estem per convertir-se en talibans. Jo, quan em poso de veritat, vull ser taliban. Teatre. O sigui, el teatre és el teatre. L'altre és el show, l'espectacle. I és digníssim. I jo eh, aplaudiré que, que Focus sigui multimilionari, que els imbècils aquests eh, facin obres i no sé què, i tingui que, que, que escoltar que qualsevol idiota que ha fet tres mesos d'un programa de televisió una, una sèrie eh, digui, doni una lliçó de Shakespeare no té ni puta idea de res ni de la vida ni, ni de res jo us aplaudiré perquè, perquè està bé que la gent, que ara el Jorge Javier Vázquez sigui productor d'una obra de teatre que, que acaba d'estrenar fa una setmana. Estem una puta mare perquè, per, perquè es parla del teatre. Però el teatre, la seva solució, penso jo, és essencialista. O sigui, com han fet els... L'Església Catòlica, no? tornar-se més de ronco, més, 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 més perquè deia, el, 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 els que no ho tenen clar, fora. Doncs una miqueta això, i que algú mantingui aquest concepte d'una professió de vocacional, encara que siguis milionari, o sigui, tens que ser vocacional. O sigui, si no t'agrada el teatre, com jo he escoltat a gent que fa teatre, que jo els donaria dues hòsties, i dius, vés-te'n a, anar, a més sant on vulgui, tu no pots dir que no t'agrada el teatre. Si no t'agrada el teatre, deixa de fer teatre, hòstia. Deixa de fer teatre. No? El teatre és una cosa molt important perquè el facin certes persones. I el teatre es, es, fent, aquests circuits que s'han creat no funcionen, tot, tot el que hem creat en aquests últims anys, que l'hem creat entre tots, no va haver -hi cap servei que va pensar això, no hi ha cap maquiavelo capaç de fer una cosa tan dolenta, perquè es pensem que, que Europa funciona així. No, no. Funciona a l'estat espanyol. Eh? Alemanya no funciona així. I, i Alemanya no funciona com, com França. I França no funciona ni com Alemanya ni com Inglaterra. Ni Inglaterra no funciona com, com Holanda, ni Holanda com Txèquia. Però funcionen. Jo, jo no us dic res dels països de, de l'est, que aquells no sé el, el que serien, però tenim gent tocant el violí, gent fent cir, gent fent teatre, gent fent dansa, de primer nivell, en unes escoles importantíssimes. I uns teatres i una població que va al teatre. Jo us, us ho juro, hi va la gent al teatre. En molts llocs hi va la gent al teatre. I no va veure només els musicals. Van a veure teatre de tot tipus. I ho paga l'Estat o, l'Estat el recolza, però en un teatre pagat per, l'Estat no actuen, no es fa teatre comercial, es fa teatre de valors universals, no sé com explicar-ho, es fa teatre bo, no teatre comercial, no es fa teatre mercantil, que està molt bé que es faci, jo no dic res, ojalà a mi m'agafés una obra i me un idiota d'aquests i, i em, i em fes milionari. No, no sé com dir-ho. Jo sóc una contradicció, com tothom, però si podem, el, la gent que ve al teatre, intentem, amb, amb la nostra actitud, el fer-ho i el anar a veure i el parlar del teatre, eh, demostrar que el teatre és important.